El comitè d'empresa del Consorci Sanitari de Terrassa anuncia mobilitzacions a partir del mes de gener com a rebuig al pla d'empresa aprovat per les administracions i la Fundació Sant Llàtzer. Els treballadors recorden que el pla contempla noves retallades en drets laborals. Arran de la sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea favorable a les persones que tenen clàusula sol en la seva hipoteca, el Servei Municipal de Terrassa de Consum ha posat a disposició de la ciutadania un recull de consells a seguir. El document destaca, entre d'altres punts, que les persones afectades tenen dret a que se'ls retornin els diners pagats de més en concepte d'interessos. Els Amics de les Arts ha acollit el concert dedicat al Lied Català de l'Escola Municipal de Música i Conservatori. Ha anat a càrrec de la professora de cant Maria Mateu, acompanyada del pianista Joan Manau i de l'alumnat de diferents cursos dels estudis de grau professional. Què tal? Bona tarda, benvinguts. Els treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa han anunciat mobilitzacions si hi ha més retallades. Els empleats denuncien que l'actual pla d'empresa manté les retallades presentades al mes de febrer i que tant el conseller de Salut, Antoni Comín, i l'alcalde, Jordi Ballart, van rebutjar de forma explícita. El comitè d'empresa del Consorci Sanitari de Terrassa anuncia mobilitzacions a partir del mes de gener com a rebuig al pla d'empresa aprovat pel Consell de Govern i format per la Generalitat, Ajuntament i la Fundació Sant Llàtzer i que conté noves retallades en drets laborals. Els treballadors denuncien que l'actual pla manté les retallades presentades al mes de febrer i que tant el conseller de Salut, Antoni Comín, i l'alcalde, Jordi Ballart, van rebutjar explícitament amb declaracions públiques. També recorden que l'Ajuntament de Terrassa va aprovar per unanimitat una moció en què rebutjava qualsevol solució al deute del Consorci que recaigués en noves retallades als drets salarials o laborals. El comitè se sent enganyat tant pel conseller com per l'alcalde, que han donat el seu vot al pla d'empresa. Els treballadors sostenen que no hi ha motiu per retallar 700.000 euros en un context de recuperació econòmica. Acusa el Departament de Salut de ser el responsable de la situació econòmica del Consorci i diu que l'Ajuntament té mecanismes al seu abast per compensar amb recursos propis aquests diners, com ara el lloguer que cobra de l'edifici de l'Hospital de Sant Llàtzer i que és d'uns 600.000 euros. Per tot això, el comitè d'empresa del Consorci Sanitari convoca assemblees dels treballadors pel 9 de gener i anuncia un augment de la conflictivitat laboral si els professionals veuen una altra vegada minvades les seves condicions laborals i retributives. També recorden que els treballadors del Consorci, que encara pateixen greuges respecte d'altres treballadors de la sanitat pública, no tenen privilegis i responsabilitzen a Comín i Ballart dels perjudicis de les possibles mobilitzacions. Es calcula que el deute actual del Consorci és superior als 30 milions d'euros. Canviem de tema. A Terrassa, el Servei Municipal de Consum assessora les persones afectades per les clàusules sòl. El document destaca, entre d'altres aspectes, que les persones afectades tenen dret a que se'ls retornin els diners pagats de més en concepte d'interessos. Arran la sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea, favorable a les persones que tenen clàusules sòl a la seva hipoteca, el Servei Municipal de Consum ha posat a disposició de la ciutadania un recull de consells a seguir. El document destaca en primer lloc que les persones afectades tenen dret a que se'ls retornin els diners pagats de més en concepte d'interessos. Per la devolució de la diferència entre el tipus d'interès pactat i el realment cobrat, cal que hi hagi una sentència ferma que determini la manca de transparència i, per tant, que la clàusula és abusiva. Per saber si és així, la persona interessada s'ha d'adreçar a la seva entitat financera o demanar assessorament a una organització de consum. Un cop disposin de la sentència, ja poden exigir el pagament a l'entitat financera corresponent. Pel que fa als consumidors que no disposen de sentència, poden fer una demanda civil i sol·licitar l'aplicació retroactiva o adreçar-se al Servei de Consum per rebre assessorament. Les persones interessades també tenen l'opció de recórrer a un procediment extrajudicial de resolució de conflictes que és voluntari per les dues parts. En aquest cas, l'Agència Catalana de Consum contactarà amb l'entitat financera i, en cas que accepti el procediment, es comunicarà oportunament a la persona interessada. Per prevenir els incendis de l'estiu, cal actuar a l'hivern. El tinent d'alcalde, Marc Armengol, ha visitat les actuacions de la franja perimetral de Camparellada i del parc de la Serra de Galliners. La franja perimetral ja està enllestida, té una superfície de 5,7 hectàrees i ha costat 7.900 euros.
Reduir la densitat de la vegetació per minimitzar el risc d'incendi al parc de la Serra de Galliners. Aquest és l'objectiu de l'actuació que s'està fent en aquesta zona verda periurbana situada entre Can Perllada i les Fonts. Les feines, que contemplen la millora dels camins, la retirada de vegetació i la neteja de sotabosc, van començar el 15 de desembre i han d'acabar a finals d'any. En total estan valorades en poc més de 26.700 euros. Són unes 7 hectàrees. És un parc que està entre dues urbanitzacions, està molt transitat, és bastant susceptible de patir incendis. De fet, anteriorment, fa molts anys, ja n'havia patit un. Llavors, des de l'Ajuntament s'ha vist que era necessari fer un tractament de la vegetació de manera que es redueix el risc d'incendi. Aquesta actuació complementa les que s'han projectat a les franges perimetrals de Can Perellada, les Fonts i la del Molinot. Aquestes tres ja estan enllestides i properament es licitarà la de les Martines. Aquest dijous, el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha visitat el parc de la Serra de Galliners i la franja de protecció forestal de Can Perellada. El que hem de recordar és que les urbanitzacions per llei estan obligades a executar aquestes franges perimetrals de prevenció contra incendis, que si no ho fan les urbanitzacions ho fa l'Ajuntament de forma subsidiària. La franja que protegeix Can Perellada té una amplada de 25 metres i una superfície total de 5,7 hectàrees. Ha costat una mica més de 7.900 euros. El grup municipal del Partit Popular ha presentat una moció per donar contingut a l'edifici dels antics jutjats de Terrassa, situat al costat del centre cultural. L'immoble de més de 5.000 metres quadrats està buit des del gener de 2009. El Partit Popular ha aconseguit la unanimitat de tots els grups municipals per crear una comissió tècnico-política amb la Generalitat i dissenyar un projecte pel futur de l'edifici que acollia els antics jutjats a la Rambla d'Ègara. Tot i que els populars no aposten per una proposta en concret, consideren que amb un projecte desencallaran el futur de l'edifici, 8 anys després del seu tancament. El que demanem nosaltres, i ha sigut una proposta molt oberta per intentar trobar el consens, és que es defineixi ja un projecte per a aquest edifici, el que es consideri oportú per part de l'Ajuntament i per part de la Generalitat, però que es defineixi un projecte, perquè durant aquests 8 anys han hagut rumors de que seria un edifici destinat a serveis administratius, serveis sanitaris com un CAP, etc. etc. El que volem és un projecte definit, perquè quan tinguem aquest projecte definit tindrem un concepte que allà podrem reclamar, tindrem un projecte de ciutat que allà podrem fer una reclamació més contundent, ja podrem tenir una idea com a ciutat del que volem donar-li vida a aquest edifici. Els populars consideren que la situació privilegiada de la construcció en una de les principals artèries culturals i de comerç de la ciutat es mereix un equipament en bon estat de conservació, sigui quin sigui l'ús que se li vulgui donar. L'edifici dels antics jutjats, al costat del centre cultural, és un espai públic de 5.000 metres quadrats que va tancar el gener del 2009, quan els jutjats van estrenar nova seu a la Rambleta del Pare Alegre. Des d'aleshores han estat moltes les especulacions sobre el seu futur, a excepció de l'inexorable deteriorament que pateix. La Fundació Encolliga ha guanyat el Premi de la Solidaritat del Gremi de la Construcció. Els constructors reconeixen així la seva tasca d'ajuda als malalts de càncer i als seus familiars. Valoren l'esforç de l'entitat que treballa coordinadament amb psicòlegs, treballadors socials i voluntaris. El Gremi de la Construcció del Vallès ha atorgat el Premi a la Solidaritat dotat amb 3.000 euros a la Fundació Encolliga en reconeixement a la seva tasca d'ajuda als malalts de càncer i als seus familiars. El Gremi ha valorat l'esforç de l'entitat que treballa coordinadament amb psicòlegs, treballadors socials i voluntaris per ajudar els afectats. En aquesta 5a edició el certamen ha rebut un total de 7 candidatures. Jo crec que la tasca que fan és imprescindible i que a més tindria de ser un servei que en aquest cas tindria de ser públic i no que associacions, en aquest cas privades, destinessin esforços i cèntims i dedicació en fer tot això. Crec que és un servei que necessiten quasi tots els malalts de càncer i a més crec que és un ensurt molt important per totes les famílies que ho pateixen. Ens honora molt i ens alegra molt haver rebut aquest premi del Gremi de Constructors i ens encoratja a seguir la nostra tasca, que a més de tots els serveis que la Fundació ofereix a les persones amb càncer i als seus familiars
per tal de millorar el seu benestar i qualitat de vida. Especialment aquest premi col·labora en el finançament del servei d'atenció a domicili. El Premi a la Solidaritat del Gremi de la Construcció s'atorga des del 2002 a projectes socials desenvolupats a la comarca del Vallès i en benefici de col·lectius desafavorits. En els últims 12 anys, el Gremi hi ha destinat més de 30.000 euros. Més coses, la Universitat Politècnica de Catalunya ha presentat el programa d'activitats per l'any vinent del Diploma Tecnologia i Societat. Els estudis es dirigeixen a persones majors de 55 anys amb l'objectiu de millorar el seu coneixement i aptituds. Hi ha activitats com taules rodones, sortides, monogràfics, conferències o tallers. El Diploma Tecnologia i Societat de la UPC ha presentat aquest dijous les activitats organitzades pel proper any. Aquest curs està dirigit per a persones majors de 55 anys amb l'objectiu de millorar les seves competències, aptituds i coneixements. El programa es distingeix en diverses activitats, taules rodones, conferències, monogràfics, tallers i sortides. Amb totes elles es permet continuar aprenent i moure's per la curiositat del saber. Crec que és fantàstic, doncs, estar envoltat de gent interessada en activitats que els permeti continuar aprenent. No? Això és, per mi, continuar aprenent va lligat amb continuar vivint. No? Per mi és la vida com a tal, és constantment estar aprenent. Vale? I evidentment això és l'essència de la universitat com a tal. Doncs, fantàstic que siguem útils en aquest sentit, perquè realment és així i creiem que ha de ser així en aquest sentit. No? Aquest nou programa és el cinquè que es prepara en aquest diploma i treballa en diverses disciplines, complementàries o no, al contingut del diploma. Algunes de les conferències programades tracten sobre la migració clandestina, les finances a Europa o les relacions personals. D'altra banda, els monogràfics treballaran aspectes històrics, literatura i neurociència. Els tallers es coneixeran aspectes de la cultura japonesa i sobre la comunicació en públic. Pel que fa a les sortides, seran organitzat 3 durant la durada del curs i són de diferents temàtiques. Finalment, la taula rodona d'aquest proper any tractarà sobre la televisió i comptarà amb la presència de diversos ponents especialistes en la matèria. Totes aquestes activitats formen part del programa d'actes del Diploma Tecnologia i Societat. Aquest projecte suposa una vinculació entre el coneixement, alumnes, exalumnes i professors. Els organitzadors valoren positivament aquesta iniciativa i conviden a la participació de tots aquells interessats. El Vapor Universitari de Terrassa va ser ahir l'escenari del lliurament dels diplomes als alumnes dels cicles formatius de grau mitjà i superior de l'Escola d'Art i Disseny. La quinzena d'alumnes que els van recollir han cursat estudis d'ebenisteria artística, gràfica publicitària i interactiva, obres de decoració, arquitectura efímera i mobiliari. A més, després de l'acte es va fer l'activitat de lliurament de material informàtic de l'escola a l'associació senegalesa Dief Thys. Amb aquesta donació es vol allargar la vida útil del material informàtic i que d'altres persones en puguin fer ús. Coincidint amb aquestes dates, el Servei de Consum de l'Ajuntament de Terrassa recomana la compra responsable de joguines i videojocs. És important trencar amb els estereotips sexistes. S'ha avançat en els últims anys, però encara queda feina per fer. La televisió, malgrat internet, segueix tenint un poder molt gran sobre els gustos dels nens. Només cal veure què demanen per Nadal i Reis. Segueixen triomfant les Frozen, la Patrulla Canina arrasa allà on va i la Ladybug és la nova moda. Ara bé, aquest any ha aparegut un nou competidor, vingut del Japó. Es diu Hatchimal, però s'hagués pogut anomenar Tamagotchi. És una mena de joguina interactiva. Són uns ninos que van dins d'uns ous i que tu representa que fas que la joguina eclosioni l'ou aquest i, bueno, el nino surt de l'ou i, a més, aprèn, té sons, mou els ulls, és interactiu. Tot i així, hi ha joguines que no passen de moda i que són intergeneracionals. Tipo Playmobil, per exemple, o Lego. Hi ha... Aquí també veus una mica que hi ha pares que acaben comprant els seus fills les joguines que tenien ells de petits. Coincidint amb aquestes dates, el Servei Municipal de Consum recomana la compra responsable de joguines i videojocs. És important trencar amb els estereotips sexistes. En aquest camp s'ha avançat, però encara queda feina per fer. Sí que trobes que a vegades alguns clients ja t'ho demanen, no? Que, o això no sembla de nena, això no sembla, o això és més de nen. I a més també alguns dels fabricants doncs, continuen amb això, perquè realment si veuen que la gent ho compra, doncs, ho fabriquen. Però sembla que a poc això va disminuint.
Consum també recomana buscar jocs educatius i que potenciïn la cooperació, així com triar materials renovables sempre que sigui possible. Això sí, sempre prioritzant la diversió. A més, cal que s'adecuïn a l'edat de l'infant, així com confirmar que hi ha les instruccions i les possibles advertències d'ús i guardar tiquets i garanties. Sens dubte, els dolços són un dels clars protagonistes de les festes de Nadal que ara comencem. A pocs dies de donar el tret de sortida, Cugat.cat ha fet un recorregut per les pastisseries locals per saber quins són els torrons i els dolços que més agraden als santcugatencs. Els torrons de tots els gustos són els dolços estrella del Nadal a Sant Cugat. Com cada any, el torró de crema cremada és el preferit de la ciutat. Tot i així, els santcugatencs es decanten cada vegada més per la innovació culinària que ofereixen les pastisseries, com el torró de mojito i el tronc de Nadal amb caramel i gingebre. Cada any és igual, el mateix. Hi ha altres variants, com el de coco tendre o un de xocolata de mar de cava, o coses pues, que tenen molta sortida també. Aquest any hem fet una mojito i bueno, també tenim de gin tònic, whisky, de compró. Pels nens pues, tenim el d'ametlla, ametlla amb xocolata negra, xocolata amb llet, xocolata blanca, perquè cada vegada els nens volen més xocolata blanca. El panettone està guanyant protagonisme a les taules de Nadal dels santcugatencs. El de xocolata negra és el predilecte dels clients de dolç, que ha guanyat el premi al millor panettone de l'estat 2016. El tradicional és con la fruta confitada, y entonces lo que hacemos es cada año añadir uno diferente o cambiar. Ahora, por ejemplo, hemos hecho uno con un chocolate que se llama Aurelis, que lleva, es un chocolate blanco con azúcar moscovado dark, tiene unos matices a regalis y hemos puesto albaricoque también. Des de la setmana passada que les pastisseries ja tenen els clients més previsors, agafen comandes o per venda directa, però els establiments coincideixen que els dies forts de compra són el 23 i el 24. Ferrocarrils de la Generalitat i Renfe canvien els horaris dels trens durant aquestes festes de Nadal, com ja va fent de forma doncs, constant per aquestes festes cada any. En el cas concret de Ferrocarrils, la nit de Nadal, la del 24 de desembre, el servei de trens finalitzarà a les 11 de la nit a totes les línies. En canvi, la nit de Cap d'Any, la del 31 de desembre, circularan trens durant tota la nit. Com és habitual per aquestes dates, els serveis de trens ajusten els seus horaris per adaptar-los al canvi de demanda que hi ha per les festes de Nadal. Entre el divendres 23 de desembre i el diumenge 8 de gener, els horaris de la línia Barcelona-Vallès dels Ferrocarrils de la Generalitat seran els corresponents al període no lectiu. Hi haurà, a més, dues nits amb horaris modificats. La nit de Nadal, la del 24 de gener, el servei de trens acabarà a les 11 de la nit a totes les línies. En canvi, la nit de Cap d'Any, la del 31 de desembre, circularan trens tota la nit. A la línia S1 i S2, entre Barcelona i Terrassa i Sabadell, la freqüència dels combois serà de 45 minuts. Aquesta nit, l'interval de pas de les línies urbanes dels ferrocarrils, les que van a Sarrià, Reina Elisenda i Tibidabo, serà de 20 minuts. Pel que fa a Renfe, tant els serveis de Rodalies com els regionals també ajustaran els horaris. El 24 a la nit els trens acabaran abans el servei i el dia de Nadal els primers convois començaran a circular més tard. Per això la companyia recomana consultar a la seva web els horaris abans de viatjar. A més, durant les festes, la línia R7, la que va a l'autònoma, no prestarà servei pel fort descens de la demanda. Aquest migdia de divendres s'ha fet entrega de la panera de Nadal que el Banc de Sang sorteja entre tots els seus donants de la campanya nadalenca. La barcelonina Mireia Callao, que anava acompanyada d'una amiga, ha estat la guanyadora. La doctora Maria del Mar Pujol ha estat l'encarregada de fer-li entrega d'aquest lot. Per la guanyadora, aquesta ha estat la seva primera vegada que donava sang i ho va fer acompanyada d'un familiar. D'altra banda, des del Banc de Sang es recorda que es poden fer donacions durant aquests dies a la plaça del doctor Robert en els horaris habituals. De dilluns a divendres, entre les 9 del matí i les 8 del vespre, i el dia 5... de 9 del matí fins a les 2 de la tarda. El Banc de Sang organitza diverses promocions relacionades amb les diferents èpoques de l'any per incentivar la població de la necessitat de donar sang i disposar així de les reserves suficients per a qualsevol emergència. S'acaba el 2016, el Terrassa Futbol Club s'acomiada de l'any sense guanyar cap partit fora de l'estadi olímpic. Durant 12 mesos, que es diu ràpid, l'equip agarenc ha tingut fins a 4 entrenadors diferents que no han estat capaços de guanyar fora de casa.
El Terrassa Futbol Club ha demanat un desig per aquest 2017, guanyar fora de casa. Si no ho aconsegueix, hipotecaria qualsevol opció de lluitar per l'ascens de categoria, l'objectiu que s'ha marcat al club aquesta temporada. I és que el conjunt agarenc té la trista estadística de no haver aconseguit cap victòria lluny de l'Olímpic durant el 2016, comptabilitzant els partits de la temporada passada i els d'aquesta. Ni canviant d'entrenador amb l'arribada d'Agustín Vacas per Toni Rodríguez. L'últim triomf es remunta al 19 de desembre de 2015, quan va derrotar 0-1 al Morell. Des de llavors, cap més. El Terrassa, però, afronta el proper any amb cert optimisme, ja que és cinquè a la classificació, a només 5 punts del play-off d'ascens. Això és degut a la seva solvència a casa, que contrasta amb la seva estadística fora. Dels 10 partits disputats a l'Olímpic, n'ha guanyat 7, n'ha empatat 2 i només ha perdut un contra el Vilafranca, sumant 23 dels 30 punts possibles. Fora, en canvi, els punts aconseguits han estat 5 de 27, els 5 empats aconseguits. El fet que el Terrassa no s'hagi allunyat del play-off es deu també a que porta 7 partits seguits sense perdre, amb un balanç de 3 victòries i 4 empats. En paral·lel, Olot i Vilafranca demostren que estan a un altre nivell i amb els qui el Terrassa ha perdut en aquesta primera volta, el quart classificat, l'Escó, és ara mateix la posició màxima a la que pot aspirar el Terrassa en aquestes primeres jornades del nou any. Això sí, després de rebre la Muntanyesa el 8 de gener, el conjunt de Vacas toparà de nou amb el seu taló d'Aquiles. Haurà d'afrontar 2 desplaçaments seguits als camps del Castelldefels i del Sant Andreu. S'haurà de veure, doncs, si arriben nous aires aquest 2017. Fins l'any vinent no tornen les competicions oficials, tot i que per aquestes festes nadalenques són habituals altres tipus de partits, com un caire molt més festiu. Com, per exemple, el que disputaran demà un equip de Terrassa i un altre de Sabadell. I és que aquest dissabte arriba el tradicional partit de Nadal entre les seleccions amateurs de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca i l'Associació de Sabadell. Com és habitual, l'escenari d'aquest partit és rotatori cada any i aquest cop es disputarà a la ciutat veïna. Serà concretament a les instal·lacions del Mercantil, al camp poliesportiu Arraona Marinals, a partir de 11:45 del matí. La selecció amateur agarenca, que estarà dirigida per Ramon Moya, està formada per jugadors del Sant Cristòbal, del Matadepera, del Sant Lorenzo, del Terrassa 1906, del Camparellada, Can Tries i també del Sant Pere Nord. Fins a 11 jugadores terrassenques formen part de la primera convocatòria de la selecció espanyola femenina d'hoquei sobre herba. Concretament, Anna Fitó, del Club Egara, i Clara Icard, del Club Deportiu Terrassa, són les dues novetats. La primera concentració de l'any vinent tindrà lloc del 7 al 13 de gener a València per preparar la ronda 2 de la World League, que es disputarà al febrer. El seleccionador espanyol femení d'hoquei herba, Adrián Loc, ha fet pública la llista de convocades per a la primera concentració del 2017, que tindrà lloc del 7 al 13 de gener a València. De la llista de 24 jugadores per a aquesta nova concentració tècnica, 11 són egarenques. Les novetats de la delegació terrassenca respecte a les darreres convocatòries són les jugadores del sub-21, Anna Fitó, del Club Egara, i Clara Icard, del Club Deportiu Terrassa. Carola Salvatella i Júlia Pons acompanyaran les seves companyes. Polo i Júnior aporten també dues jugadores, amb Chantal Giné, Marta Segú, Marta Grau i Carlota Petxamé, respectivament, mentre que les tres agarenques restants estan jugant fora de la Lliga Espanyola. Són Maria Tos, del Mannheimer alemany, Georgina Oliva, del Kampong holandès, i Berta Bonastre, del Braxgata belga. Aquesta primera convocatòria de l'any serà l'inici de la preparació de la selecció espanyola per la ronda 2 de la World League, que es disputarà al febrer també a València. I ara, moment pel bàsquet. Helena Silva, de la JET, i la nord-americana Octavia Kram, del Natació, seran les representants locals del partit de bàsquet de l'All-Star Copa Catalunya, que se celebrarà el dia 8 de gener a Cornellà. L'objectiu de la competició és fomentar el bàsquet seguint els criteris dels All-Star de la NBA i de l'ACB. Els millors jugadors i jugadores de bàsquet de Catalunya s'enfrontaran en un partit de conferències al primer All-Star de Copa Catalunya. El partit de categoria masculina es disputarà el dissabte 7 de gener, mentre que el femení es jugarà el diumenge 8. El pavelló on tindrà lloc la competició serà el Parc Esportiu Llobregat de Cornellà, que preveu omplir l'aforament de 2.500 persones, ja que l'entrada al públic serà gratuïta. El que volíem és que tots els clubs hi estiguessin representats, tant de masculí com de femení, llavors els que els hi vam demanar que ells votessin
doncs el que ells pensaven que era el millor jugador i jugadora, no? I la realitat és que tots els clubs, excepte dos que no poden vindre perquè els jugadors estan fora, doncs el 97% de clubs estan representats. Els jugadors han estat seleccionats mitjançant una votació realitzada per diferents entrenadors de la Copa Catalunya, mentre que s'ha dut a terme un sorteig per determinar els integrants de cada equip. L'objectiu de la competició és fomentar el bàsquet, encara que també té una vessant política. Tot aquest tipus de formats i tot aquest tipus d'esdeveniments doncs, t'ajuden a crear unes infraestructures les quals doncs, ens permeteixin en un moment determinat doncs sí, ens deveníssim al final doncs, amb una independència que no ens agafés doncs, assentats a la cadira, sinó que estiguéssim preparats ja per organitzar, com si diguéssim, les competicions pròpiament de dintre de l'Estat. L'esdeveniment, que també inclourà concursos de triples i esmaixades, serà retransmès en directe per la xarxa. La celebració d'aquesta primera edició de l'All-Star s'emmarca dins l'acord de col·laboració entre la xarxa i la Federació Catalana de Bàsquet, que té l'objectiu de potenciar la Copa Catalunya. Els Amics de les Arts ha acollit el concert dedicat al Lied Català de l'Escola Municipal de Música i Conservatori. Ha anat a càrrec de la professora de cant Maria Mateu, acompanyada del pianista Joan Manau i de l'alumnat de diferents cursos dels estudis de grau professional. L'Escola Municipal de Música, Conservatori de Terrassa, ha organitzat aquest dijous a la sala Joaquim Cardellach d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals un concert dedicat al Lied Català. Es tracta d'un tipus de composició breu, per veu i piano, del segle XIX i nascuda a Alemanya, que va aconseguir també molt d'èxit a Catalunya. Entre els compositors més destacats de Lied hi trobem Schubert, Mendelssohn i Schumann. A Catalunya, Morera, Païssa, Montpou, Toldrà i altres figures de la Renaixença van conrear aquest gènere musical. El concert ha anat a càrrec de la professora de cant Maria Mateu, acompanyada del pianista Joan Manau i de l'alumnat de diferents cursos dels estudis de grau professional. El repertori ha inclòs peces del compositor local Joaquim Freixas i també de Joaquim Serra, conegut sobretot en l'àmbit sardanista. El concert s'enmarca en el programa de recerca i difusió del Lied Català Montserrat Alavedra, dirigit i coordinat per Joan Manau i Maria Mateu. El nom fa referència a la destacada soprano terrassenca, que va dedicar part de la seva carrera musical a la interpretació d'aquestes obres. Mitjançant aquesta iniciativa, l'Escola Municipal de Música i Conservatori de Terrassa desenvolupa una tasca formativa, cultural, de recerca i de difusió del repertori del Lied Català. L'objectiu del centre és mantenir un concert anual de Lied amb una actuació basada en dos compositors diferents cada any. Doncs bé, amb aquesta informació arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu al dia. Només desitjar-los, això sí, que tinguin molt bon cap de setmana, que va acompanyat, evidentment, pel Nadal, per la nit bona i pel dia de Nadal i també de Sant Esteve. Gràcies per la seva atenció. A reveure.